Aquestes terceres jornades de la Universitat Ramon Llull, juntament amb Càritas, el que han volgut tractar és la qüestió de la desigualtat. Per això hem organitzat tres moments. En un primer moment hem volgut destacar els fets de la desigualtat. En particular hem triat dos elements bàsics de la societat, com són l'educació i la sanitat, i observar els fets, és a dir, quins elements objectius es manifesten de desigualtat en aquests dos camps, educatiu i sanitari. El problema que es planteja amb la pregunta de la desigualtat educativa hem estat justificant que sobretot és el problema de l'equitat, és a dir, no són tant les condicions d'entrada, que són desiguals en la nostra societat i amb la infància, sinó en relació als resultats, amb si tenim o no tenim igualtat d'accessos. I aquí hi ha molts estudis que estan informant, sobretot a la ciutat de Barcelona en aquests moments, de com les rentes marquen molt definitivament el nivell d'assoliment de competències i, per tant, de resultats del sistema educatiu. El que més explica els efectes de la pobresa en la infància, en quant al seu resultat educatiu, són elements més de tipus emocional i de tipus psicològic. Hi ha unes condicions que generen certa incapacitat per aprendre vinculades a manca de capital social, que es diu, no? De connectivitat per poder tenir un entorn educatiu ric, a certa indefensió apresa, certa incapacitat per reaccionar davant de l'adversitat i, en definitiva, a la certa reducció d'expectatives de cara al seu futur. Les escoles són globalment institucions amb professionals, amb currículum ordenades, i en canvi el que està marcant més dificultats o més problemes d'equitat és l'accés o no a recursos com activitats extraescolars, esport educatiu i altres opcions i alternatives que ingressen al capital cultural i social dels joves. Les desigualtats en salut són les diferents oportunitats que tenen les persones per aconseguir el seu nivell òptim de salut en funció de variables socials, com la classe social, el gènere, el país d'origen, de manera que les persones de les classes socials més privilegiades, o els homes, o les persones que són d'aquí respecte a les de fora, doncs tenen millor salut que la resta. Les causes d'aquestes desigualtats, perquè és important entendre les causes per poder posar en marxa polítiques per pal·liar-les, estan basades en les condicions de vida i treball de les persones. Posteriorment, i una mica, doncs, si se'm permet citar Adela Cortina, que diu que la justícia no només es coneix amb la raó, sinó també amb el cor, el que hem volgut fer és una taula rodona amb persones que estan treballant, participant en àmbits on la desigualtat mostra la seva cara més fosca, on hi ha més patiment, on hi ha més sofriment. I en particular, doncs, hem convidat a la Judit Vilaclara, mestra, a la Gemma Torrell, metgessa, i a la Mercè Darnell, cap de projectes de Càritas, persones que tenen experiència de treball en aquestes situacions i, per tant, ens han parlat de com viuen el dia a dia aquestes situacions tan negatives provocades per aquesta desigualtat. Finalment, el doctor Pedro José Gómez, de la Complutense de Madrid, ens ha parlat de vies de solució i ens ha explicat, analitzat perfectament i ens ha donat pistes per afrontar la desigualtat. Si lo que triunfa es un sistema económico donde la ganancia lo es todo, caiga quien caiga, con malos salarios, con trabajo precario, con mucho desempleo, si además el Estado no es capaz de redistribuir fuertemente los recursos o de prestar servicios públicos universales y además en la sociedad empieza a cundir más el sálvese quien pueda, la competencia, el de lo que a mí no me toque o que no les toque a los míos, pues entonces iremos a una situación de mayor desigualdad, porque la dinámica económica espontánea, si no es corregida, tiende en general a aumentar la disparidad. Digamos que los que ganan cada vez ganan más y pueden competir mejor, los que están excluidos o están en la parte de abajo cada vez tienen más dificultades y por lo tanto estaríamos en una situación más difícil. Sobre todo teniendo en cuenta que la crisis económica también ha aumentado esta desigualdad. Entonces he estado explicando los factores en los que se podría incidir y he subrayado también que a la postre, para que cambien las políticas o se lleven a cabo otras técnicas, hace falta una sociedad que valore más la igualdad que la desigualdad, o que prefiera que todos vivamos dignamente a que algunos puedan vivir extraordinariamente y otros queden completamente desenganchados.